començarem l'acte. Moltíssimes gràcies per ser aquí i acompanyar-nos avui totes i tots. Agrair també la presència de l'Anna Gutiérrez i l'Álvaro Cuellar del projecte de guanyador d'Underlab Project. Gràcies per acompanyar-nos i per donar les explicacions. Aquest acte té una doble voluntat, en primer lloc de donar punt i final a tot el que va ser la consulta ciutadana, i d'altra banda, i més important segurament, és que els representants del projecte guanyador ens presentin, ens facin un esbós del projecte i puguem resoldre dubtes que totes i tots podem tenir. Com deia, avui culminem el procés participatiu que es remunta des del 2018, quan a la ponència del soterrament tots els grups polítics representats vam estar d'acord en que el futur d'allò que passés a sobre les vies, un cop l'obra ferroviària s'acabés, es decidís primer amb un concurs internacional d'idees on la veu de la ciutadania ja va tenir cabuda i va ser incorporada a les bases, i finalment a la consulta ciutadana que vam celebrar el passat 27 de novembre, del 2 al 27 de novembre. Per tant, després de 40 anys va ser voluntat política de tot el consistori, no només del govern d'aleshores, sinó de tot el consistori representat en la ponència del soterrament, com deia, de dotar la ciutadania d'aquest poder decisori perquè entre totes i tot construïm aquest nou Sant Feliu del que avui estem a les portes. Per això, com deia abans, tant les bases del concurs com l'elecció del projecte guanyador hem dotat a la ciutadania d'eines participatives per codecidir la ciutat. Per tant, ha sigut una fita participativa sense precedents a la història de la ciutat. A la consulta del soterrament, com bé sabeu, van votar 6.299 persones, el que va representar pràcticament un 16%, un 16,22% per ser exactes, amb una consulta que, des del meu punt de vista personal, podríem dir, ha sigut un èxit sense precedents des de dos punts de vista. D'una manera, per la consulta en si, el disseny del procés participatiu va ser un èxit. Vam garantir una consulta 100% telemàtica i amb totes les garanties. Una consulta com mai s'havia fet a la història de Sant Feliu, com deia, amb esdeveniments, materials per explicar les propostes i amb un esforç intern també sense precedents. I d'aquí vull agrair personalment, com a regidor de participació, a totes les persones de l'organització implicades en l'organització d'aquesta consulta. No em vull deixar ningú, per tant, totes aquelles persones que vam estar implicades en l'organització de les consultes, sense ella no hauria estat possible aquest èxit. I després una consulta que, tot i ser digital, tot i ser pensada amb voluntat digital per fer front a aquest obstacle que representava la pandèmia, no, recordem que al novembre encara estàvem amb fortes restriccions, va ser una consulta que no va deixar ningú enrere, ja que va comptar amb una jornada de votació presencial, una consulta que va poder participar al futur, al jovent, major de 16 anys, i va poder escollir com volia que fos la ciutat quan li diguem definitivament bye-bye a les vies. Malgrat algunes opinions en contra que es celebrés el novembre del 2021, alguns que deien que la consulta era massa aviat o que tot estava decidit, el cert és que teníem molt clar que volíem cosir la ferida de les vies i unir els barris el més aviat possible. I com aquell que diu, fer possible que quan marxi el personal d'ADIF i quan marxi l'obra ferroviària, en seguida, sense pràcticament deixar passar ni un dia, es comenci a construir el nou Sant Feliu del futur. Ja hem esperat prou, per tant, no volíem veure, ni s'ha volgut mai veure, una llosa de ciment que faci encara més difícil la vida de totes i tots. I fer un canvi en el plantejament urbanístic requereix temps, i és per això que calia començar a treballar-ho ja, i per això la consulta ciutadana va ser celebrada el novembre del 2021, i recordem, l'objectiu polític de la ponència del 2008 era celebrar-ho el novembre del 2019, i han hagut impediments que tots sabem de sobres perquè no fos així. Molts dels que heu vingut avui, segurament avui heu creuat les vies i heu pogut veure com les obres ja estan plenament implementades al centre de la nostra ciutat. L'estació provisional avança ràpidament, es col·locaran actualment ja el pas a nivell i avança mica a mica cada dia. I aquest mes hem començat el desmuntatge del pont del carrer Jacint Verdaguer
i les màquines estan fent els pilots i els murs de pantalles, ja formen part pràcticament de del nostre dia a dia, dels que segurament dels que viviu més a prop de la via ho noteu més, i els que encara hem de creuar d'un costat a l'altre, doncs ja anem patint les conseqüències d'aquesta obra tan important, amb tant d'impacte i tan transcendental. I és per això que des d'aquí voldríem també transmetre el missatge de què ens creiem allò que vindrà, no? Que malgrat ara venen uns mesos de fort impacte, uns mesos d'incòmodes, uns mesos de sorolls, uns mesos de brutícia, uns mesos d'impacte amb la mobilitat, de que tinguem paciència, tinguem esperança i que de la mà de l'Anna i de l'Àlvaro puguem descobrir d'aquí breus minuts el camí del futur cap a aquest projecte de la Rambla Major que va guanyar la consulta ciutadana. Per tant, sabem que el camí serà dur, que són molts mesos d'obres, que ens esperen talls de carrers, pèrdues d'aparcament, canvis de circulació, i que en definitiva el que us demanem és paciència, perquè en aquests mesos haurem de canviar els nostres hàbits, les nostres rutines, d'una obra, com deia, d'un impacte com mai abans havia viscut la ciutat. Però us volem assegurar i ens atrevim a assegurar que el premi que ens espera és gegant, que el benefici que tindrà la ciutat de Sant Feliu durarà tota la vida i es perllongarà durant moltes generacions. I per tant, el meu últim missatge que us volia donar és que valorem la sort que avui dia representa poder viure a Sant Feliu, d'aquest fer aquest canvi històric, aquest canvi en l'urbanisme històric, de l'oportunitat que tenim per endavant, i que és una oportunitat que, com deia al principi, després de 40 anys de reivindicacions, després de 40 anys d'espera i de lluita, és un canvi que tota la ciutadania, tots els ciutadans i ciutadanes de Sant Feliu segur que sentim que és un canvi que ens mereixem i que estem construint en definitiva una ciutat que segur serà més amable amb les persones, serà més accessible, serà més verda, serà més cohesionada i en definitiva serà feta per i per les persones. Per tant, tots i totes estareu d'acord amb mi que Sant Feliu està davant d'una oportunitat històrica, d'un moment extraordinari, i repeteixo, no serà un camí fàcil, no serà un camí plaent, perquè les dificultats de mobilitat, de sorolls, doncs, les tenim a sobre ja i en els propers mesos s'incrementaran. Jo, sense més afegitors, agrair-vos de nou la vostra presència aquí i dono la paraula a l'Alberto Santos, al cap de l'Oficina del Soterrament, que ens actualitzarà una mica l'estat de les obres. Gràcies a tots i endavant, Alberto. Moltes gràcies. Benvinguts a tothom. Per la meva part serà una explicació molt breu, perquè crec que aquí el tema de la sessió d'aquesta és conèixer la proposta guanyadora i que ens puguin explicar tots aquests detalls. El que sí que us donarem, doncs, és una visió general de com avancen aquestes obres que va començar l'any passat. De fet, com ja vam fer una sessió la passada setmana, el dia 14, tot explicant aquesta evolució i les properes passes, però cal dir, doncs, que és ben rebut, no? Doncs fer aquesta petita introducció de com avancen aquestes obres, de quin és el calendari d'aquí en endavant, i després, doncs, donar pas a la proposta guanyadora perquè ens puguin explicar amb més detall aquest projecte. Per nostra part hem fet una presentació molt breu, en la qual, doncs, l'hem articulat en dos punts. Bàsicament, l'estat actual de les obres, quina és la fotografia fins a la data d'avui, on està actuant Adif des de que van començar aquestes obres, que, com tots sabeu, doncs, van començar a finals del mes de juny del 2021. Bàsicament, a Sant Feliu ens van centrar en tres punts importants, i són tres punts que han abordat fins ara. Han estat a l'àmbit del canal del carrer Jacint Verdaguer, la zona de l'estació provisional i el canal de la Infanta. Són tres punts que són els que han pogut començar a realitzar i on s'han centrat, doncs, fins ara. Sí que veurem, doncs, a continuació que a partir d'ara s'obre un nou escenari, donat que les obres, la implantació de la constructora, i en aquest cas d'Adif, doncs, ha finalitzat i aquí ja comencen a executar, doncs, parts importants de l'obra.
En aquest sentit, per exemple, el primer àmbit, que va ser el carrer Jacint Verdaguer, aquí han estat començant a fer les estructures del nou calaix ferroviari. En aquest croquis que podeu veure a la continuació a la pantalla, es veu el traçat de les vies actuals i el traçat de les vies futures. Això respon perquè és un projecte molt complex que ha de compatibilitzar l'execució de les obres amb el servei de rodalies i dels trens en funcionament, i això al final el que hi comporta és que totes aquestes obres han de compatibilitzar-se amb l'explotació del servei. Aquestes obres es realitzen, per tant, pel cantó riu, com podeu veure, donat que és l'àmbit on hi ha més espai per poder executar les obres. En aquest àmbit, el que ha realitzat Adif són els murs pantalla que realitzen el futur calaix ferroviari. D'acord? Han anat avançant des d'Avinguda Montejurra fins a gairebé, doncs, van avançant per tot el carrer Jacint Verdaguer fins a anar i arribar al carrer Pi Margall. Perquè podeu veure, aquí és un croquis una mica més gràfic sobre la maquinària, per exemple, que està executant aquestes actuacions, i sobre una secció del futur calaix ferroviari. I què estan fent? Són aquests murs pantalla laterals, que són els que sosteniran també la part de la coberta. Un altre punt molt important que ha començat i ja està executant Adif és la zona de l'estació provisional. Aquesta estació provisional anirà ubicada a la zona de l'actual pas a nivell. Tindrà dos edificis, un al costat riu i un al costat muntanya, amb dues andanes que aniran gairebé des d'aquest àmbit fins gairebé al carrer de la Riera de la Salut. D'acord? Aquí podeu veure una mica, doncs, gràficament on aniran emplaçades aquestes andanes. Sobretot serà una estació provisional per poder permetre realitzar l'estació soterrada, fer tot el cost de la futura estació soterrada. I doncs, aquí Adif doncs, va començar ja fa un temps a executar aquestes unitats d'obra i es preveu que segueixi durant els propers mesos. L'altre àmbit en el qual han realitzat obres importants és la zona del canal de la Infanta, que va a partir del carrer Agricultura fins a la carretera Sanson. Aquí la infraestructura anava en cel obert, però com hem dit abans, no, és un projecte molt complex que al final el traçat ferroviari s'ha de desplaçar cap al cantó riu per permetre la circulació de trens. I és per això doncs, que el futur talús ferroviari entrava en conflicte amb la infraestructura actual del canal de la Infanta. La solució adoptada en el projecte, evidentment, ha estat l'entubament, el soterrament del canal, del propi canal, des del carrer Agricultura, bàsicament, fins a la connexió a carretera Sanson, que a partir d'aquí sí que és, però ja va soterrat per sota del passeig del canal, per exemple. En el segon punt, doncs, és donar una mica una informació molt breu de com evolucionaran les obres a partir d'ara. Aquesta és una fotografia que tenim de les obres d'Adif fins al moment. Com hem dit, s'han realitzat treballs sobretot d'implantació de la constructora, d'implantació d'Adif, però ja han començat execucions importants d'obra i seguiran durant els propers mesos. De fet, es compatibilitzaran amb les execucions que estan realitzant i que hem estat veient fins ara, aquestes seguiran, però s'obriran nous fronts d'atac per part de DIF. Molt breu, bàsicament tindrem els mateixos inputs, seguiran al carrer Jacint Verdaguer executant murs pantalla, a l'àmbit també de l'estació provisional. En els propers mesos doncs, podreu veure que començaran a executar ja tota la infraestructura de la futura estació soterrada, començant per les andanes provisionals, muntaran també doncs, els dos edificis, que seran dos edificis que es fabricaran en taller perquè són prefabricats i només s'assemblaran a la zona. I després doncs, també continuaran executant el soterrament del canal de la Infanta, que es preveu, jo crec, que a les properes setmanes, mesos, estigui ja completament finalitzat i soterrat. Després d'aquí doncs, s'obren tres nous punts en els quals, a partir d'ara, doncs, Adif començarà a executar.
un punt molt important és el quart, és els murs pantalla a l'inici del soterrament. Com ja sabeu, el soterrament, la nova infraestructura anirà soterrada des de gairebé l'encreuament amb la carretera Sanson i fins ja passat al terme municipal de Sant Feliu, ja en el terme municipal de Sant Joan d'Espí, a l'altura dels camps de futbol del Barça, ja tornarà un altre cop a sortir en superfície. El primer punt on anirà soterrat és l'encreuament a carretera Sanson i allà a DIF, en les properes setmanes, propers mesos, començarà a fer els murs pantalla del pou d'atac, que servirà serà el punt d'entrada i sortida de maquinària al túnel en mina, que anirà gairebé des de Camp Maginàs fins a l'àmbit de l'estació actual, una vegada passat el Parc Nadal. D'acord? Un altre punt important també serà l'ampliació del pas del carrer Comerç, ja fora del nucli urbà, ja ens trobem ja en el poligonal pla. Com hem explicat abans, s'ha de compatibilitzar portant cap als cantons riu tota la infraestructura i en dues actuacions que han de realitzar, que són molt importants, que són les ampliacions del pas inferior del carrer Comerç i el carrer Agricultura. En els propers mesos el que veurem serà el del carrer Comerç, perquè és l'input més important que té ADIF per poder anar seguint fent actuacions a la banda del casc urbà. I també hi ha previst que ADIF comenci a executar ja també part de l'estructura de la futura estació soterrada. Com sabeu, la futura estació soterrada té unes dimensions que no són comparables a l'estació actual, donat que al final és una infraestructura que tindrà unes andanes de 200 metres de longitud, la seva superfície al final és molt, molt gran, abarca gairebé des del final del Parc Nadal i gairebé fins a l'arribar al carrer Pi i Margall. Llavors allà tenen execucions d'obra molt importants que es perllongaran en el temps i començaran en les properes setmanes, mesos, executar aquests murs pantalla que formaran part de la futura estació soterrada. D'acord? I un altre punt molt important també perquè tota la ciutadania ho pugui saber, en les properes setmanes ja ha previst que ADIF col·loqui un punt d'informació i atenció ciutadana. És un pas molt important que l'equip de govern ha aconseguit amb les seves converses amb ADIF. Això serà un punt d'informació en què tota la ciutadania es podrà adreçar i que tingui totes aquestes preguntes, neguits de com evoluciona l'obra, de quines afectacions hi aniran no, envers d'aquestes evolucions, es podran adreçar en aquest punt. Serà una caseta, com veieu a la imatge, que estarà situada a darrere del casal de la gent gran, al costat del carrer Verge Montserrat, en Pi i Margall. I és una, diguem-ne, és una eina més que té al seu abast la ciutadania per poder adreçar-se, per poder expressar el seu neguit, per poder rebre informació, etc. Bàsicament de tots els canals que també tenen al seu abast, com l'oficina d'atenció ciutadana, com l'oficina del soterrament per part de l'Ajuntament. D'acord? I sense més dilació, per la meva part finalitzo la meva presentació i dono part a que es puguin explicar els guanyadors de la consulta ciutadana Under Project Lab la seva explicació. Moltes gràcies. Mentre donem pas a l'equip guanyador, us recordo que podeu anotar les vostres preguntes en els targetons que us hem repartit a l'inici de la sessió. Si a algú li fa falta més targetes o més bolígrafs, teniu les companyes que us els poden facilitar. I qui ja hagi escrit la seva pregunta, que calci la mà, que li recollirem perquè sigui resposta al final de la sessió. Moltes gràcies. Bé, hola. No sé si funciona. Sí. Bona tarda a tothom. Bé, nosaltres som l'equip Under Project Lab i estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres per compartir aquest gran projecte que a nosaltres ens fa fer molta il·lusió poder participar en el concurs, haver sigut triats per la ciutadania i per tant moltes gràcies a
als ciutadans, també moltes gràcies a l'Ajuntament per aquest procés. Felicitar també el com ha estat desenvolupat tot el procediment del concurs, com s'ha, malgrat les circumstàncies que han anat passat en aquest temps, doncs s'ha anat mantinguent el procés, això no és fàcil i ho sabem, i per tant estem molt satisfets de com ha anat tot el procés i com ha anat la tria. Ara, tot seguit, doncs, us compartirem aquest projecte. Ah, d'acord. Us compartirem aquest projecte, d'acord? Tal com deia l'Anna, somos un despacho que nos parece importante compartir no solo una experiencia de proyecto, sino que una manera de ver y de hacer la profesión, ¿no? De construir la profesión. Nos enfrentamos a un reto que es interesante entender que tiene un proceso largo y, por tanto, lo que presentaremos hoy no será en ningún caso una cosa tancada que esté absolutamente cerrada a cualquier necesidad de actualización, sino que todo lo contrario. Entendemos la profesión como una visión interactiva donde la ciudadanía, el equipo técnico del ayuntamiento y nosotros iremos construyendo un camino juntos, ¿no? Y por tanto, para nosotros no es más que el inicio de un recorrido que, tal como se ha comentado anteriormente, será largo, será complejo, pero también será seguramente muy rico y muy enriquecedor a las futuras generaciones de San Feliu. Bueno, pues el ámbito lo conocemos, digamos, de entrada, ¿no? Es un ámbito que del orden de 1,3 kilómetros, de aproximadamente 16 hectáreas, que se planteó ya en las bases como un espacio bastante heterogéneo, que se planteó en las bases de una manera con condiciones de entrada muy, muy difícil y muy compleja, y por lo tanto el reto de cómo afrontar la solución requeriría no solo una visión, digamos, de arquitectura, sino que interesaría incorporar algunos otros proyectos, otras disciplinas y otras visiones. Molt bé. Doncs, a veure, aquest projecte, doncs, com tots sabeu, heu estat, diguéssim, ciutadans i diguéssim, vividors del tema del tren, el tren com a fractura. Nosaltres vam entendre que aquest tren, que en realitat, com veieu en el plànol de dalt de tot Sant Feliu, ha crescut al voltant d'aquest eix que era el tema ferroviari. Per tant, Sant Feliu i el tren han estat sempre molt vinculats, molt de la mà, però Sant Feliu ha anat creixent. Sant Feliu s'ha anat, diguéssim, posant al dia, posant, diguéssim, en unes altres condicions de vida, s'ha anat desenvolupant dos barris que el tren s'ha convertit en una barrera molt important i, tal com deien les bases del concurs i tal com vosaltres sabeu, doncs aquest tren, com veieu les imatges, condiciona molt, molt la manera de com es viu Sant Feliu fins a dia d'avui, no? Com creuem el tren, com podem anar d'una banda a d'una altra, i per tant aquesta manca de continuïtat i aquesta barrera arquitectònica, doncs, evidentment és un tema que amb aquest projecte, doncs, es canviarà completament aquesta visió. Dit això, nosaltres quan vam veure el concurs i vam entendre aquesta situació, vam anar a buscar quins eren aquells elements identitaris de Sant Feliu que també havien format part d'aquest creixement lent, paulatí, que amb el temps havien anat formant els barris de Sant Feliu. I nosaltres vam trobar que eren uns elements, diguéssim, que semblaven secundaris, però que en el fons havien estat molt importants, que eren els passejos i les rambles. Veient les fotos històriques de Sant Feliu, el que detectem és que hi ha una multiplicitat de passejos, de rambles, que s'han anat formant de forma lenta, posant un parell d'arbrats, posant una petita vorera, etc., però que han anat conformant diferents carrers de l'entorn de les vies. I aleshores ens vam plantejar si realment aquests passejos, aquestes rambles, els havíem de posar en valor i els havíem de dir, doncs, que aquesta manera de passejar Sant Feliu, en el fons, podia crear un sistema nou i un nou model de ciutat. Per tant, aquestes rambles ens permetien ser aquest objecte que creués el tren, no? I llavors pensàvem, doncs, aleshores el que hauríem de fer és crear un element vertebrador, una rambla que vertebri totes aquestes rambles que ja existeixen, ja formen part del nostre dia a dia i formen part dels vostres barris que estan a banda i banda del passeig. I de fet, el projecte aposta per això, per crear una rambla, un passeig que realment aglutini i faci la vertebració d'aquestes rambles, no? I aquest és una mica l'esquema que
des del punt de vista urbanístic, a nosaltres ens va generar doncs, el futur de Sant Feliu. No? Quina era aquesta imatge que volíem veure el dia de demà? És a dir, aquest element tren, que ha sigut una barrera, en realitat pot ser un element de costura, un element que aglutini, una nova manera de circular, de passejar amb longitudinal. Penseu que aquesta, doncs, aquesta Rambla és una Rambla metropolitana també, perquè estem anant de Sant Just a Molins, però alhora és una Rambla molt local, perquè aglutina els barris de cada cantó de l'actual tren, no? D'aquest eix. I per tant és un espai de centralitat que es caracteritza pel passeig. Pel passeig i per trobar espais d'estada, espais d'esbarjo, espais d'oci, però també pot ser un element estructural en el tema, en el concepte més urbanístic. No? I per tant aquesta seria una mica la imatge urbana de model. I en canvi a sota, veieu una mica la nostra idea era que, tot i ser un element estructural i urbà, també és un element molt domèstic. La Rambla, tots sabem com és una Rambla, tots sabem que genera unes ombres, una manera d'estar per sota, una manera de circular. També és un corredor ambiental, no? Perquè si aconseguim vertebrar avui en dia com tan important és aconseguir un sistema arbori que sigui continu, podrem aconseguir que la naturalesa entri dintre les nostres ciutats. I per tant, no només és un lloc d'estada, sinó que és un lloc que ens permet recuperar el medi ambient i recuperar la salut per les persones. No? I aquesta doble manera de mirar la Rambla era la que nosaltres vam proposar en aquest concurs. Aleshores, dit això, la Rambla com es forma? No? Anàvem a buscar aquell element que dissenya la Rambla, no? I és l'arbre. L'arbre és un element importantíssim que ha de conformar aquesta linealitat, aquesta manera de creuar de conformar i de creuar l'eix del tren, i per tant aquest arbre s'havia de col·locar d'una manera que fos el més lineal possible, el més identitari possible, per tal que tothom entengués quina era la nova Rambla de Sant Feliu. Això tenia en compte dos temes. Per una banda, veieu a l'esquerra que la Rambla en realitat conforma un nou eix dintre del sistema d'eixos que teniu a Sant Feliu. No? Tenim el Marquès de Castellbell, l'Aurea Miró, que serien com tres eixos, un caracteritzat més pel comerç, l'altre caracteritzat per aquesta Rambla que ja existeix, no? més cultural segurament, i la nova. Què serà la nova? Aquesta és la pregunta, no? De què construirem en aquest nou eix, aquesta nova Rambla que tindrà nous equipaments, tindrà nous espais d'estada, tindrà nous parcs, etc. Per tant, un altre eix identitari de Sant Feliu. I per altra banda, aquesta Rambla també tenia molt en compte que la fractura que feia el tren era que generava dues façanes molt diferents, no? A banda i banda del tren. Una façana a dalt molt lineal, molt contínua, molt edificada ja, per tant, que li falta poc per acabar de ser doncs, ben clarament composada, i en canvi teniu a baix tota aquesta façana més oberta, més ambigua, que encara ben bé busca què vol ser, que està protagonitzada per l'espai de l'estació, però que realment podia ser una façana com molt més oberta i més, diguéssim, protagonitzada pels parcs, per les zones d'esbarjo, etc. I aquestes dues façanes són les que en el projecte us anirem explicant una mica com aquests àmbits s'anaven conformant. Dit això, doncs, l'element d'arbori, no? Aquests són uns dibuixos previs del concurs on estudiàvem com fèiem aquesta bòveda, no? Com sentiríem aquesta sensació que de quan posem un arbre és molt important. Al final les rambles depenen de la situació entre arbres. Volem que els arbres s'arribin a tocar, no els separem, deixem passar el sol entremig. És a dir, aquest control ja més tècnic de com col·loquem les plantacions. No? I a la vegada, doncs, aquests arbres ens permeten organitzar les franges que funcionalment necessitava aquest espai. No? Es demana que passi el tramvia, es demana que passin en certs trams els cotxes, les bicicletes, i per tant l'arbre es converteix en un element, diguéssim, organitzador d'aquestes franges. I aquí us ensenyem una mica, compartim els dibuixos previs, perquè són temes de despatx, però que també són interessants veure com des dels nostres inicis de pensaments, penseu que fer un concurs, fer un projecte d'aquest tipus requereix molt pensament darrere de com pot ser, com es pot organitzar, una vegada tens les idees, doncs aquí veieu una mica aquests primers croquis del que volia transmetre aquest futur d'aquesta Rambla, no? Un eix molt arbrat que quasi entra a la zona de l'estació aglutinant la zona dels parcs, no? El Parc Nadal i Pins d'Or, però que no podem arribar a la zona de l'estació perquè no podem plantar, doncs com es genera aquesta porta, aquest parc, com arriba, com és aquest contacte entre plaça i parc,
i a baix veieu una miqueta també la sensació des de dalt, no? O des de sota, ara assenyala l'Àlvaro des de sota, aquesta sensació de massa que ens envolta i la sensació també a nivell de conjunt de ciutat, no? Aquest arbre que pot entrar, que necessitarà temps per créixer però que pot conformar un gran corredor ambiental. No? I ara tot just us explicarem quatre temes. Quatre temes. Hemos dividido la presentación en los principales tópicos que se han tratado precisamente como participación y la discusión en el debate de la ciudad y por tanto nos parecía interesante ahora verlo desde esa misma perspectiva con los dibujos y los planteamientos que hemos comentado. La primera de los temas era movilidad, seguramente uno de los aspectos más relevantes cuando se trata de soterrar la línea del tren y ganar un espacio público para el peatón. Esta imagen que quizás fue la de las más iniciales cuando pensábamos en cómo hacer una ciudad caminable, cómo introducir San Feliu en los actuales modelos de discusión urbana de Europa, que intentan precisamente devolver una ciudad de los 15 minutos, es decir, una ciudad que el peatón es el protagonista y donde el coche pasa a un tercero o cuarto nivel de prioridad. Por tanto, la imagen de cómo se caminaría, de cómo se circularía, de cómo ganaría el peatón ese protagonismo, estuvo dentro de los primeros objetivos, pero ese objetivo tenía que ser contrastado con una visión técnica, porque tal como planteaba Ana, no era posible construir este espacio abovedado de verde en todo el sitio, y por lo tanto la visión sobre una sección que es casi un escáner a lo largo de toda la línea del ferrocarril, nos permitía entender que en determinados momentos la posición del tranvía sota el espacio público o en unos momentos el tren muy cerca de la superficie urbana nos daría y nos condicionaría la distribución del espacio de movilidad y del espacio verde. Es por eso que en un momento determinado, en definitiva, la decisión de la movilidad pasa por organizar el gran vacío que se generaría en superficie a partir de estas franjas de movilidad y ser muy claro en la manera de disponer estas líneas de movilidad de tal manera que el peatón y el vianán esté permanentemente claro en qué espacios de circulación se mueve. Si es peatón, si es bicicleta, si es coche, si es tranvía, si es peatón. Por tanto, la Rambla Mayor no solo era un aspecto morfológico, formal, espacial, sino que era una manera, una línea más que permitiría organizar linealmente los flujos, que era uno de los temas que preocupaba. Pero en contra, toda línea se tiene que ver en el sentido perpendicular y por lo tanto la movilidad también requería de entender cómo se cruzaba esta rambla, cómo se iba a atravesar y en ese sentido el modelo vial que discutíamos y que realmente terminamos por plantear es un modelo donde el coche queda expulsado del espacio central y a través de un sistema de bucles, es decir, a través de un modelo que intenta sacar el coche hacia afuera del área central, conseguir que el espacio central permanentemente quede o con un coche en una circulación o que simplemente no sea accesible más que por determinados horarios, determinados momentos del día para accesibilidades de carga y descarga o de taxi o servicios de ese tipo. Si vamos viendo tramo a tramo, os dais cuenta que en el fondo, aquel primer salida hacia la carretera Sansó, la vialidad discurre en el sentido de salida, es decir, el coche desde el interior va hacia afuera y por lo tanto mantenemos la posición de vacío y de paseo peatonal en el lado izquierdo. Cuando esta circulación pasa en las zonas más centrales, vamos viendo cómo esta zona se restringe, solo queda un carril de coches que vuelve a ser un circuito de salida y permite y evita, por lo tanto, solo en un momento determinado el cruce a través de la rambla. En un momento determinado puede ocurrir el acceso a la estación y solamente aquí es donde se puede producir el acceso en coche para arribar al transporte, al centro de transformación modal, ¿no? Si nos situamos un poco más abajo, podemos ver también cómo hay continuidad sobre determinados ejes urbanos, pero siempre con la idea de mantener peatonal o prioridad peatonal a todo el espacio central que envuelve a la estación del ferrocarril. Eso permite que vayan apareciendo estas bolsas de aparcamiento y por lo tanto garantizar que también el coche privado, en caso de ser necesario, arriba a esos parques disuasorios y se transforma todo este espacio central en un gran hub, en un gran lugar de redistribución y recondicionamiento de la movilidad de ciudadana, ¿no? Y por lo tanto, el esquema o el modelo general iba a ser complementado no solo por la reorganización del tráfico, del tránsito rodado, del coche, sino que también por la apuesta de un sistema de transporte público que mantendría
en tres puntos clave de la Rambla los lugares de intercambio, lugares donde puedo dejar el coche, o sea, perdón, donde puedo dejar el bus y escojo una bicicleta o donde dejo un taxi y puedo caminar hasta mi casa. Por tanto, este modelo de transporte público, que permite, por lo tanto, ser gestionado de una manera más eficiente, permitiría dar acceso colectivo al espacio central y por lo tanto, expulsar hacia los perímetros, hacia afuera, el coche privado. Esta es la imagen que nos interesaba defender y es la imagen que ve la convivencia, de alguna manera, entre el transporte colectivo, el tram, y la prioridad que tendría sobre esta linealidad el espacio de Rambla Mayor, el espacio de circulación, el espacio del peatón. De espais lliures. Vale. Val. Com hem dit, la Rambla és un eix, diguéssim, longitudinal que creua tot Sant Feliu, però tenim la posada en valor de tots aquests passejos transversals que ja hem comentat abans i que, per tant, ens permetien reforçar el que són les costures entre barris. No? I aquí... s'enfoca com esto? Per tant, aquí tenim que en el fons apareixen, diguéssim, algunes ja existeixen, no? com Sansón, però aquí, per exemple, hi haurà processos de reurbanització del carrer Picasso, per exemple, que faran que encara es fomenti més la peatonalització. Per tant, aquests carrers que es pugui, diguéssim, afavorir sempre el pas del peató, doncs aniran reforçats per les noves urbanitzacions, com per exemple també aquí al carrer de dalt, es reforçarà també aquesta continuïtat de la Riera de la Salut i també apareixeran, per exemple, més a baix continuïtats noves, no? que ara mateix per les condicions topogràfiques no existeixen, no? també per les condicions de la barrera arquitectònica del tren i per tant encara es fomentaran més aquestes transversalitats peatonals entre barris. No? També Pi Maragall, doncs, que l'extendrem doncs, fins a Marquès de Castellbell i per tant tota aquesta reforçar la transversalitat a nivell peató, a nivell d'una ciutat amable, una ciutat on els peatons és el protagonista, doncs sempre aniran reforçant aquestes idees. I per tant, apareixen totes aquestes noves connexions. Aquí veia una mica que, per altra banda, la Rambla s'organitza en diversos trams, no? La Rambla reconeix el que va passant a banda i banda en cada tram. I, per exemple, doncs, tenim que aquestes zones superiors, doncs, on és la plaça Sansón i els jardins de les escoles, que li dèiem, aquí hi ha una oportunitat per crear un parc, per crear una zona cívica, per crear una zona de jocs, per crear zones esportives. Aquí anàvem a posar una mica tot el que anàvem imaginant d'activitats que podien anar passant. No? Aquí hi ha una topografia existent que s'ha de remodelar, s'ha de terrassar, però es pot treballar molt a nivell paisatgístic. No? I també amb l'edificació, com després veurem. Després tenim un sector central on els protagonistes són els grans parcs que ja tenen una vegetació molt esplèndida, que l'hem de posar en valor, que formarà part d'aquest corredor ambiental i on aquí podem imaginar que passen altres tipus d'activitats des de rutes, espais d'esport, cinemes a la fresca, el que poguéssim imaginar que passa dintre del món dels parcs, no? d'activitats d'oci, de cultura i de lleure. També tenim espais, apareixen espais com les placetes aquestes, que aniran, després les anirem veient, on també hi ha espais diàfans, hi ha espais on deixem que siguin versàtils, que passin coses com pot ser un mercat, un festival, un concert, qualsevol cosa que ens puguem imaginar que pugui passar, inclús la zona central de l'estació pot ser un lloc de grans esdeveniments, no? si es necessita. Per tant, la Rambla dona cabuda no només per passeig, sinó per molts tipus d'activitats diverses que ja existeixen a Sant Feliu i que poden reconèixer els seus nous espais per celebrar-ho aquí. No? I aquí doncs, anem veient una mica també en planta, doncs, aquí tenim tota la continuïtat i tot el reconeixement de tot del que és com l'edificació també va recolzant aquestes idees, no? aquests punts que després comentarem, però aquí anem veient una mica aquesta idea de com cada sector es pot convertir en un sector reforçat identitari que formi part de la Rambla com un sector identitari també del barri contigu. No?
I per tant aquí veieu això, no? La zona de les escoles, aquí treballaríem molt el tema topogràfic, el tema de com els nous equipaments s'integren en aquesta topografia de lleure. Després aquí també a la zona de com connectem la Riera de la Salut i com fem que aquestes zones on podem intervenir, doncs aquest patrimoni també forma part d'aquestes petites sortides, aquestes petites connexions que són a banda i banda de la Rambla, al carrer de dalt, doncs també aquesta peatonalització ens permetrà reforçar la idea d'arribar en aquest sector, no? Seguim per exemple, a la zona aquesta, no? Que és la gran protagonista, és la porta, aquí ho veieu molt clar, aquí hi ha la zona central, diguéssim que és la plaça de l'estació, un espai diàfan obert, és la gran porta d'arribada de Sant Feliu, no? és on para el tren, però a la vegada com integrem que les visuals, no? Entre parc, plaça, com anem veient i com l'estació es converteix en un node que està envoltat del verd, envoltat de zones de cíviques, peatonals, però amb visuals i contactes directes a banda i banda, no? Treballar molt la percepció de com veiem cada costat de la Rambla, no? I aquí finalment veieu una mica el Montejurra, no? Aquest element fita, que és aquesta arribada, aquest gir, que té a veure amb començar la Rambla, no? Aquí hi ha un tema topogràfic també a resoldre, no? De com comencem a passejar per aquesta Rambla, que també doncs et dona inici de com aquest sector també és una, nosaltres li diem una porta, no? En aquest sector. En el fons tindríem com, aquí, no? Tindríem com dues portes, no? La de Sansón i la de Montejurra, que són aquelles grans accessos, però després tenim l'arribada, no? Aquí que s'arriba des del tren. I aquí tenim una mica la imatge d'aquesta plaça central de l'estació, on veiem una mica aquestes visuals que us dèiem. No? Aquí veiem a la zona de com s'arriba. És una plaça, en el fons, intermodal, versàtil, oberta a molts esdeveniments. Veiem aquí la Torre del Roser, amb aquí el Parc Nadal, com els arbres intenten entrar una mica per fer aquesta arribada diàfana entre parc i plaça, no? I aquí ja començarem a veure temes de verd també, de com combinem les espècies, però doncs, aquest és una mica l'espai intermodal que ens imaginàvem de gran protagonista de la Rambla. No? Més verd i més salut, és a dir, ja ho hem anat introduint, però el que era molt important quan vam projectar aquesta Rambla era pensar en el tema paisatgístic. El tema paisatgístic no només per la imatge del paisatge, no només pel color, i per la manera com volem percebre aquest lloc, sinó perquè és molt important avui en dia que els espais públics ofereixin biodiversitat. La biodiversitat, i seguint el pla de l'arbrat de Sant Feliu, és molt important generar la diversitat d'espècies, per tant, de fomentar els sistemes ecològics, la flora, la fauna, tot això fa que la ciutat sigui més amable amb la naturalesa, menys permeable, més oberta als cicles naturals, de l'aigua, de l'energia, etc. I per tant, calia fomentar una Rambla que veiéssim sempre amb temes mediambientals que ara comentarem. I també, per altra banda, explicar aquesta idea, no? De que en el fons la Rambla creua uns parcs, no? Que ja existeixen però que els podem, diguéssim, fomentar, millorar, donar més qualitat, etc. I aquests serien doncs, els tres punts, no? El parc de Can Llobera, després aquí Can Nadal i Pins d'Or i després la Torre del Roser. No? Per tant, són tres grans peces ambientals que estarien per del lloc. No? I aquí veiem una mica el tema paisatgístic. Teníem un estudi exhaustiu de quines espècies autòctones es donen bé a Sant Feliu, quines es podrien potenciar, com es podria combinar i com això convida a potenciar la flora i la fauna, sobretot, no? Ocells, papallones, insectes, tot això que pot, diguéssim, aparèixer a la ciutat com part de la vida que serà la ciutat del futur, no? I que cal promoure per fomentar diguéssim, els cicles naturals. No? I aquí teníem una mica, aquí veieu una mica la imatge, això seria el tractament topogràfic de la zona de Can Llobera, que evidentment és un tema paisatgístic molt interessant a seguir. No? Després el tema ambiental, és a dir, hi ha un altre aspecte molt important en el disseny dels futurs espais públics, que és que han de ser infraestructures verdes, més que verd, han de ser infraestructurals. Aquí es combina doncs, les visions que són ecosistèmiques, socials, ambientals
i de mobilitat. Mobilitat ho ha explicat l'Àlvaro, però també hi ha l'aspecte social, ho parlarem després, però el tema ambiental. I quan diem ambiental, més enllà del tema de biodiversitat, el que s'ha de fomentar és que es generi un estudi del cicle de l'aigua, és a dir, com reciclem l'aigua, com la tornem, com fem sòls més permeables, tornem al subsol aquella aigua que estem consumint, la reaprofitem inclús pel rec i potenciem que siguin espais públics que evidentment necessitaran manteniment, però ajudem en aquest manteniment i ajudem que l'arbre es doni per si sol, no? I aleshores hi ha tot un sistema ara que s'està implementant a moltes ciutats del nord d'Europa, ja s'està implementant, aquí al clima mediterrani s'està estudiant també com implementar aquests sistemes urbans de drenatge sostenible i això té a veure amb estudiar molt bé com és el nostre clima. Nosaltres tenim pluges que són torrencials, o són mínimes o són torrencials, i aquesta aigua, com es reutilitza i com s'infiltra en el subsol, cal controlar-lo, no? Llavors, tenim sistemes que existeixen de molts tipus i de fet hi ha molts plans de tessuts, de sistemes urbans de drenatge, que t'expliquen com utilitzar tècniques amb el paisatge per tal de generar seccions d'aquesta manera que generen petites inundacions o jardins d'aigua que permeten filtrar l'aigua més lentament i evitar que es produeixin inundacions quan hi ha les pluges torrencials. Això ajuda que l'aigua, poquet a poquet, vagi filtrant el sistema i tornant en el drenatge. I aquesta aigua, inclús, amb dipòsits que es podrien, diguéssim, ubicar en aquest sector, es podrien recuperar, reciclar aquesta aigua i aprofitar pel rec, no? Tot això té a veure amb estudiar molt bé, aquí com diu, no? Quina és la qualitat de l'aigua, quina és la permeabilitat del sòl i quins són els sistemes de biodiversitat i els cicles, diguéssim, de pluges, no? Amb tot això es poden implementar aquests sistemes. I això té a veure, evidentment, amb estudiar molt bé, no? Aquí teníem una gràfica que estudiava molt bé la relació entre topografia, com la microtopografia i la topografia genera l'estudi de les escorrenties de l'aigua, per tant de generar punts baixos on allà l'aigua va filtrant i després es pot recuperar, no? I per tant tot aquest estudi d'això. A la vegada també això connectar-ho, perquè ja veieu que és un sistema complex, amb tot el tema de les rieres, no? Les rieres que existeixen a Sant Feliu, que com intervenen en aquest cicle de l'aigua i quines es poden recuperar, com es podria, diguéssim, formar part del patrimoni, tant a nivell visual com a nivell del cicle de l'aigua, no? I per tant, som conscients de que aquests estudis es podrien formar part del futur d'aquesta Rambla, no? I per altra banda, acompanya aquesta visió ambiental el que és com plantem, és a dir, sí, perdona, com plantem els arbres, no? Aquí tenim un tema que és la nova tècnica de plantar arbres, que és amb sòls estructurals. Això significa que quan plantem un arbre no només fem l'escocell i plantem en allà, sinó que intentem interconnectar els arbres amb uns sòls estructurals que tenen hidrogels i amb espais, diguéssim, entre el granulat d'aire i humitat, que permeten que les arrels creixin en moltes millors condicions. Vale? No m'extenc, però són tècniques en què avui en dia ja s'estan implementant en els nostres entorns. Vale? I finalment una visió d'aquesta paisatgística i ambiental, no? que resumeix una mica la idea de com podria ser aquest espai. Materialitat, doncs resumint en temes materials, això combinarà espais més resistents, més tous, més permeabilitat del sòl en alguns elements, però sobretot han de ser materials durables, unes peces que sabíem que donen en el temps, que requereixin un manteniment lògic i que per tant siguin elements que s'integren en aquest procés de llarga durada. I un altre tema important que seria doncs, com integrem els nous elements de joc i els nous elements d'esport, de joc, sempre universals i accessibles per tothom, no? Aquí veuríem una mica aquesta imatge de com combinem les zones de jocs, els temes ambientals, al final la mobilitat, al final tot és un ecosistema que funciona conjuntament. Bueno, anem en ràpid perquè ja estem sobre l'hora. Bueno, fem resumen ràpidament de lo que significa la volumetria o la que és l'edificació en este àmbit. Hem comentat ja de que el projecte, la Rambla Major en realitat traspassa un projecte de ser frontera, un espacio que frontera a ser frontiza, es decir, hacer una bisagra que articula unos barrios que no habían estado unidos y por tanto la edificación en este sentido va a cumplir la misión de conectar y de vertebrar la relación transversal y longitudinal del espacio. ¿Qué es lo que nos interesaba? Pues que la nueva edificación construya calle, que la nueva edificación se alinee
en relación a las, hacia las fachadas que existentes para poder construir o prolongar el efecto acera, el efecto que tiene la, ¿no?, el casco antiguo o la idea de paseo que decíamos al principio, lleno de actividad en sus bordes. El ámbito, el proyecto planteaba una división en ámbito, en subámbito, básicamente agrupaba en tres grandes sectores la propuesta urbanística, no entraré en detalle, pero básicamente lo que explica una gestión futura posible, y es que hay un ámbito que pueda ser de mayor envergadura para poder hacer cargas de lo que significará el proyecto de reurbanización. Esas cargas o esa distribución volumétrica, pues, tenía una diversidad de soluciones dependiendo de cada uno de los sectores donde se situaba. Evidentemente, toda la edificación intenta responder al contexto inmediato que se sitúa, la altura de la edificación, la capacidad de poder generar plantas bajas con actividad o el poder generar pasajes o aberturas dentro de los patios interiores para responder de mejor manera al tejido. Sector por sector, la propuesta iba encontrando ciertas tipologías de residencia, de equipamientos que se adaptaban a las condiciones ya sea topográficas, de volumetría existente o de compromiso con la naturaleza de alguna manera, porque estaban más vinculados, más estrechos, más relacionados con el entorno del parque. En algún caso, la mayor densidad que necesita el espacio, ¿no?, central, la mayor actividad que se va a concentrar en torno a la plaza de la estación, pues requiere una cierta volumetría que constituya también, que dé energía urbana, decimos nosotros, para poder hacer vivo y vital este espacio. Tipologías que tienen que entender el salto, por ejemplo, en este caso de topografía que hay entre la Rambla y la nueva Rambla. O, finalmente, como les que comentaban adelante, un edificio que permita hacer puerta, pero que también dé inicio a este nuevo recorrido y, por lo tanto, una volumetría que coja una cierta presencia sobre el espacio en torno a la Riera Paisa y sea, a su vez, un elemento que también recupere el espacio natural que está en torno a él. El uso, como decíamos recién, estos volúmenes contemplan la mixtura, la posibilidad de poder de introducir vivienda, de introducir actividades terciarias o actividades comerciales. Vale. I, bueno, ja acabem. El tema identitat i memòria, el que dèiem, si la visió ecosistèmica té aquestes tres visions, una molt important és la social, és a dir, com fem una ciutat accessible, universal, inclusiva i per tothom. I per tant, això té a veure amb integrar sistemes de seguretat, de protecció, amb introduir elements de joc i, per tothom, que siguin, diguéssim, de lliure interpretació i que la gent el pugui fer servir i intercanviar i trobar-se. Després també hi ha tot el tema, diguéssim, de com fer més consciència ciutadana, de com aboquem els residus, de com els cuidem, com cuidem la ciutat, tot això. També tenim un compromís tots nosaltres a l'hora de cuidar el futur de les ciutats, no? I també tot el tema de l'accessibilitat, no? El tema de com fer un passeig universal té a veure amb controlar molt bé on estan aquells punts, no? Aquí tenim alguns punts on topogràficament són de més dificultat i per tant l'arquitectura i el disseny el que pot ajudar és a minimitzar l'impacte d'aquestes topografies creant rampes més accessibles, jugant amb graderies, jugant amb dissenys, diguéssim, que siguin més còmodes i que al final tothom els pugui fer servir, és a dir, evitem les rampes només per ser rampes, sinó que fem d'això un joc, fem d'això un lloc d'estada i un lloc que sigui agradable per tothom. Llavors, aquesta gràfica ens permet controlar tant la secció, diguéssim, on estan els punts baixos com on estan els punts conflictius a dissenyar amb més deteniment en el futur, no? I finalment també el que nosaltres trobàvem molt important i ja ho vam fer des d'un inici era reconèixer la Rambla i l'arbre com a element patrimonial gairebé del lloc, no? És a dir, no només és patrimoni els edificis, sinó que també és patrimoni inclús allò intangencial, les festivitats, el que fa la gent, és a dir, tot allò que és patrimoni en el fons forma part d'aquest gran sistema que és les Rambles, no? Llavors reconeixíem que hi havia inclús passejos, no?, que anaven creuant noves rutes que podien lligar elements de patrimoni de Sant Feliu i, per tant, fer que la Rambla formava part d'aquest sistema patrimonial, no? I bé, aquí tenim també dos temes que ens semblava molt interessant. El tema de les roses, no? Ja hem parlat abans del Canal de la Infanta, però el tema de les roses, nosaltres
proposàvem també fer-la de les roses un element identitari i per tant aquí doncs, hi hauria tot un sistema de com integrar diguéssim, pèrgoles enjardinades, que tinguin a veure també amb les roses, a veure com podríem integrar tot això, i també un element escultòric que tindria a veure amb la memòria, amb totes les lluites veïnals, amb tota la memòria del tren, i què podria ser doncs, objecte de, diguéssim, de reflexió artística i que podria estar com a element representatiu quan arribes no, aquí, que és la porta un cop has entrat en el parc de Can Nadal i tota la rambla d'entrada. No? I amb aquesta imatge em sembla que acabem, oi? Ah, no, perdó. Fem finalment sis punts. Sí. Aquests són els sis punts de, diríem, de resum. Per tant, diguem, les principals idees que hem compartit, el tema del verde, el tema del patrimoni, la necessitat de produir un respecte a la un reacondicionament de la mobilitat, nostra idea de patrimoni, la idea de poder compartir el matrimoni, la importància de la sostenibilitat en aquest espai públic, en aquesta nova rambla, la importància de la volumetria com a resposta idònia en cada un d'aquests llocs i, finalment, l'espai social, la rambla com un espai social i com un lloc d'encontre on esperem que siga sent ¿no? la vida futura de Sant Feliu. Este ha sido un poco el resumen rápido de lo que nos llevó un tiempo de un equipo más que nosotros dos, evidentemente. Somos un despacho que lideramos con gente que son expertos en paisajismo, ingeniería, expertos en planeamiento, pero que creemos que hoy ha sido una buena manera de ponerlo en común y ahí abrirlo a todos. Gracias. Donarem pas per acabar la sessió a l'alcaldessa, que ens farà una petita reflexió. Us recordo que recollim les vostres preguntes i un cop acabada la intervenció de l'alcaldessa la respondrem. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Jo molt breu perquè el que interessa avui també és donar peu no, a les preguntes, a les interpel·lacions, a la solució dels dubtes que puguem tenir col·lectivament, particularment doncs, agrair a l'Anna, a l'Àlvaro, la seva explicació i també a l'Alberto, doncs, perquè bueno, jo crec que reflecteix que estem davant d'un moment decisiu com a ciutat, no? D'un moment molt dolç, d'un moment d'esperança i d'un moment de certeses. No? Fins ara hem treballat o hem explicat moltes coses, no? Portem 40 anys lluitant per aquest projecte, però ara estem davant d'aquest doncs, moment de veritats i de certeses. Com deia, no? Aquesta lluita institucional ciutadana que doncs, tot i totes coneixeu doncs, ha donat fruit a que ara doncs, estiguem en aquest moment en una ciutat que portava 40 anys preparant-se per aquest moment. No? I l'Anna i l'Àlvaro han fet aquesta lectura, jo crec que molt encertada, de la ciutat que tenim i de la ciutat que realment portem molt de temps treballant amb molt de carinyo, no? Amb molt de mimo i aquesta és resultat de tenir la nostra ciutat cohesionada, no? Doncs, també agraeix aquesta costura no? i aquest projecte doncs, que ens presenten avui. Jo us voldria parlar del treball que fem, no? més enllà amb dos objectius molt, molt concrets, no? resumint també una mica el que vosaltres representeu. No? D'una cara jo crec que tenim a l'Alberto que representa el present, no? la gestió del present, i l'Anna i l'Álvaro que també doncs, aquesta preparació del futur que és el que representen. No? I el que, amb el que comentava l'Alberto jo crec que també identifica i també doncs, mostra tota la feina que s'està fent en la gestió del present. No? És important tenir molt identificada quines seran les passes que Adif està fent a la nostra ciutat perquè són passes que ens afecten en el nostre dia a dia, a la nostra quotidianitat i en aquesta gestió de la obra, no? doncs, l'Alberto està posant doncs, molt de... bueno, l'Alberto i tot l'equip de soterrament no? que també està treballant darrere de la gestió de l'obra. És cert que també, doncs, més enllà bueno, hem fet diferents actes, però també estem fent moltes reunions amb els sectors afectats, no? amb la Mireia Aldana, la veig per aquí, no? des d'Urbanisme està fent seguiment dels col·lectius afectats en la gestió de l'obra. No? Ja poden, amb escoles, amb els comerços, amb les persones amb discapacitat, amb diferents col·lectius que veuen, amb associacions de veïns, que veuen el seu dia a dia afectats i que també utilitzem per
donar a conèixer doncs, tot el que està passant a la ciutat. No? Ja veieu que les màquines estan aquí no? i que a poc es van avançant al centre. Ahir, per exemple, vam tenir un acte a Can Maginàs on també començaran doncs, les afectacions amb més profunditat i volem doncs, mantenir aquest ritme d'informació fluida amb la ciutadania, informació també i gestió fluida amb Adif, no? perquè no oblidem que aquesta obra no la fem nosaltres, ens la fa, es està fent Adif i també és important tenir aquestes relacions fluides que explicava l'Alberto. No? Hem aconseguit doncs, que hi hagi un punt d'informació ciutadana directament des del Ministeri, o sigui, que la ciutadania es pugui adreçar, pugui picar la porta d'Adif per, per les seves preocupacions. Bueno, segurament, no, això està clar, que en coordinació directa amb nosaltres, però que també s'impliquin en la informació ciutadana. Jo crec que aquest també és un punt important que es posarà en marxa després de Setmana Santa, esperem. I aquestes gestions no, que tant del dia a dia que es transformen en gestions ciutadanes i gestions a nivell institucional, les estem fent també de cara al futur. No? I també voldria parlar una mica de com ens estem preparant per al futur. Us explicava a l'Oriol, no? també d'una manera també molt, molt exemplar, no? què ha passat amb la consulta, què s'ha produït a la ciutat i què s'ha produït a la ciutadania en general. Jo crec que l'èxit de la consulta traspassa quan aconseguim que les famílies en els menjadors de casa seva parlin d'urbanisme, no? parlin de ciutat i parlin de futur de la ciutat. Jo crec que construir de manera col·lectiva aquest futur és clau, o sigui, i no podem equivocar-nos. I això ho tenim molt, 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 molt a pell, perquè igual que de la mateixa manera que explicava l'Anna, no? que l'arribada del tren va suposar un canvi a la configuració de la nostra ciutat, també és molt simbòlic que la seva marxa sigui també el moment de configurar una nova ciutat. No? I aquesta oportunitat no la podem perdre, no vull dir aquest tren no el podrem perdre perquè ja marxa, no? Però aquesta oportunitat no la podem perdre i no ens podem equivocar. Llavors, també obrim aquestes dues línies. No? Quin treball fem a nivell ciutadà? Jo crec que l'Anna i l'Àlvaro ho explicaven al principi molt bé. No? Comencem un inici d'una nova etapa. O sigui, un cop tancada la consulta, iniciem una nova etapa de converses, de parlar molt amb la ciutadania per construir aquest futur col·lectivament també. O sigui, ells ens presenten un projecte que s'haurà de desenvolupar. Bueno, vam tenir la sort de conèixer la setmana passada no? I també acabem de veure aquesta presentació en directe com tots i totes vosaltres. O sigui que vull dir que ara iniciem un camí conjunt on el desenvolupament d'aquestes idees que plasmen molt bé també la nostra identitat, el desenvolupament d'aquestes idees els fem de manera conjunta. De fet, el mateix concurs ja identificava 6 àmbits on també, no, i els coneixem perfectament, no, des de l'àmbit de la salut, a l'àmbit de Can Maginàs, Can Llobera, l'àmbit del centre, no, l'àmbit del camp de futbol, no, de la part de Roses tocant al centre i l'àmbit també de Montejurra més tocant a la carretera. No. Aquests 6 àmbits també s'hauran de tractar d'una manera diferent, d'una manera especial, no, per com conversen els barris entre si i alhora tenir la mirada de ciutat. No. Jo crec que no hem de perdre aquests dos enfocs. I aquest treball ciutadà, com igual de la mateixa manera que ho fem amb la gestió del present, no? La gestió del present la fem amb aquesta mirada ciutadana, però també sabent quines obligacions institucionals tenim, doncs també la gestió del futur jo crec que també l'hem d'enfocar amb aquestes dues visions. No? Un treball ciutadà amb molta participació, però també una gestió institucional que ens ha acompanyat durant aquests 40 anys, no? Una unitat política a través també de la ponència del soterrament, que estem evolucionant, que estem en converses perquè també serveixi per focalitzar, per projectar el futur de manera col·lectiva. Nosaltres estem de pas, no? Nosaltres ara mateix estem governant, però hem de construir la ciutat amb una mirada col·lectiva, no? Sabent que ha de perdurar en el futur, que les decisions que prenem ara doncs, condicionaran el futur immediat i el futur de la ciutat. I aquesta coordinació institucional, que com deia a nivell intern doncs, l'estem treballant dins el marc de la ponència i l'evolució d'aquesta ponència, que al cap i a la fi són tots els portaveus de tots els grups municipals representats en el consistori, també l'estem fent amb els altres nivells de les administracions. Tenim unes reunions bilaterals amb la Generalitat, això hem aconseguit també a base de picar moltes portes i de
posar a Sant Feliu en el mapa, de posar a Sant Feliu en la mirada també del país, no? En la, mirada de no perdre oportunitats, i això la Generalitat ha pres, no? O ha pres, o l'hem fet veure que ha de tenir, doncs, també Sant Feliu present a la seva presa de decisions, perquè no podem perdre cap oportunitat, no? A banda de tota aquesta feina, no? Que és una feina que ens agrada, que ens la prenem, doncs, amb, molt de respecte, però alhora amb molt d'amor, no? Perquè doncs és molt bonic, no? El que ens ha tocat, és molt bonic, doncs, agafar doncs, el relleu de moltes generacions que han treballat per aquest projecte i, veure com es materialitza, no? Com es materialitza amb aquesta visió de present i de futur. Així que bé, doncs jo agrair a totes les persones que han treballat per aquest projecte i les que treballen ara i les que treballaran pel futur, i a disposar, que és la nostra feina, i endavant. Gràcies. Doncs passem al torn de preguntes. Aniré, hem recollit les vostres qüestions i les aniré dirigint a aquelles persones que millor us podran respondre. Començarem amb els autors del projecte, ja que és el que en el fons més ens interessa avui a tots, aprofitar que estem aquí. Ens pregunten, és possible plantar arbres a prop de les vies del tram? I com es preveu plantar arbres sobre la llosa del tren soterrat? Són dues preguntes. Val. El tema, nosaltres tenim un estudi de, com arriba la llosa del tren fins a, diguéssim, a dalt, no? I hi haurà sectors on no es podrà plantar sobre la llosa, llavors s'ha de crear topografia. En el fons, per plantar un arbre necessites un metre de, terra, no? I per tant és aconseguir aquest objectiu. Llavors es pot jugar amb topografia, anant, diguéssim, créixer la topografia en cas que es, es necessiti, i en aquells àmbits on anem molt arran i podem, diguéssim, no plantar, doncs no, plantarem. Però teníem molt present aquest joc en tot el, projecte de com plantàvem. I a prop del tramvia es pot plantar a una distància que el tramvia ens deixa, ara no sé quina és la distància del, tramvia, però ens diran fins aquí, diguéssim, és la zona de les catenàries o, la zona de, que no es pot plantar, però no vol dir que no es pugui, per exemple, doncs, col·locar algun tema de verd, diguéssim, més, tapissant o de baixa o de baix, no? Llavors, sempre el tramvia el considerem no com una plataforma dura, sinó com part de, del sistema més tou, no? Per tant, el, tramvia es pot integrar. I el que pensàvem sobretot era que el tramvia formés part d'aquesta visió de que, no és com el tramvia i la Rambla, sinó que el, tramvia formés part d'un element més d'aquesta Rambla, que és molt, diguéssim, té molts elements que la conformen. Gràcies. Respecte al projecte, també ens demanen com és que l'actual estacionament de vehicles en superfície al davant del casal de la gent gran es preveu edificar un nou edifici d'habitatges de mitjana alçada quan al centre de la ciutat està faltat de places i espais. I aquí aniria molt bé fer-hi una plaça unida amb una plataforma única amb la plaça de la Via a través del carrer Pi Maragall, funcionant com dues places juntes tan necessàries per tot tipus d'activitats socials i culturals. A veure si entenc bé. Crec que és la placeta que hi ha a la zona de Pi Maragall que nosaltres hem fet, edifici, correcte. Aquí, a veure, aquí juguem amb un factor que és el sostre que s'ha de col·locar en els diferents àmbits. I la nostra decisió en aquest sector concretament va ser apostar per la plaça central. És a dir, la plaça central de l'estació és la gran plaça. I per tant, si col·locàvem edificació en aquell sector més enrere, si no col·locàvem edificació en aquell sector, havíem d'avançar edificació al mig de la plaça. I aquí va ser una decisió de no, apostem per una gran plaça que s'entengui bé com la gran plaça del lloc. Després tenim altres places, a Salut, Païssa, etc. Però aquesta és la gran plaça que hem de reconèixer, i per tant el front edificat que creem no envaeix aquesta plaça, sinó que és una façana que va diguéssim, de límit a límit. I en canvi doncs, apostàvem per crear més aviat dos carrers transversals per potenciar, diguéssim, la connexió Pi Maragall amb la zona de l'estació. I aquesta va ser la nostra aposta, una gran plaça central. Per això no fèiem l'altra. No? Ara ens pregunten quin cost tindrà aquesta, aquest projecte d'urbanització. Ui, aquesta és una gran pregunta que no sé si nosaltres ens podem mullar ara. Aquesta és una pregunta que... Bueno, yo creo que no hay una cifra en este minuto encima de la mesa que valore exactamente todo lo que está aquí, pero forma parte de una visión de planeamiento urbano
que es que las cargas de urbanización sean imputadas a la operación de cada una de estas zonas. Por lo tanto, ya se hará un balance y un equilibrio entre lo que significa el costo de urbanización versus la operación urbanística de redensificación que tiene algunos sectores. Yo creo que más que la cantidad, sí, es, existirá una correspondencia y una relación. Això, aquests estudis, que no es demanaven al concurs, però hi ha un estudi de viabilitat econòmica que el que fa és, diguéssim, equilibrar el que són, el que costen les urbanitzacions amb el que són les noves edificacions. I de fet el projecte incorporava una visió en tres fases, o diguéssim tres àmbits, per compensar el que costaria el desenvolupament d'aquestes obres per sectors. Vale? Això és el que contemplàvem. Després pregunten l'alçada de la façana, l'alçada de la façana muntanya respecte de la façana riu d'aquesta Rambla. O sigui, quina serà l'alçada de la façana muntanya respecte a la façana riu? Respecte a façana riu. Es que hi ha, són diferents volumetries, perquè hacia la façana riu ens trobem en un punt on hi ha les, bueno, les cases que són patrimonials, per tant, la edificació tindrà l'altura que té la edificació colindante. Pero en cambio en fachada montaña hay momentos donde, la, por ejemplo, la torre que está hacia el lado de la Riera Paisa se levanta mucho más porque su entorno es mucho más despejado, por lo tanto cogerá más altura que el resto. En realidad la decisión de altura no es una decisión homogénea para banda y banda, es una decisión que se adapta, y de hecho una de las cosas que se enseñaba en los dibujos, se adapta y se modula en función de lo que tiene en su entorno inmediato. Sí, la idea es com respectar les alineacions contigües, és a dir, no sobresurt, però sí que hi ha moments on la ciutat necessita fites, com aquesta que diu doncs, l'Àlvaro, doncs, a Paisa podem créixer més si volguéssim, però en realitat tot es manté, diguéssim, bastant uniforme, no es desenvolupa de cop un bolet, no, que diríem, no. I la segona pregunta, com es resol el desnivell entre l'Aureà Miró i la via soterrada? Entenc, i el nivell on està ara l'Aureà Miró, recordem, està més elevat. I la via soterrada. I com es resol el desnivell? Com? Montejurra. A Montejurra. Sí. Però allà anava amb un desnivell, diguéssim, bueno, és que evidentment, tocarà fer ara un estudi pormenoritzat, sí, sí, i molt més acurat, però en principi, el problema en esos tramos es más la relación transversal a veces que la pendiente longitudinal. Correcto. O sea, la continuidad es topográfica, se resuelve, la complejidad está más en la posibilidad de cruzar a banda y banda que en la posibilidad de conectar de la Riera Paisa hacia el centro, digamos. Por tanto, yo creo que es un tema a estudiar, evidentemente, con más detalle, pero para nosotros, donde se va a producir la discusión fina, diremos, de la solución, estará en cómo se resuelve esa relación transversal que nosotros preveíamos posible en los porcentajes, en la información que teníamos, sí, en este minuto, digamos, ¿no? Posible quiere decir que cogerá pendiente transversal en algunos puntos, la Rambla, digamos, si no. De fet, cal tenir en compte que ara s'està fent ara sabrem la llosa on està exactament. Exacte. Per tant, ara haurem de fer un estudi pormenoritzat de on està posant a dif realment la llosa. A partir d'aquí es treballa paisatgísticament i a través de disseny per, diguéssim, amb superfícies ajustades i universals que es puguin ajustar. Si en algun moment no es pot, llavors apareixen solucions com petites grades o petites zones que potser generes una topografia i per allà generes una zona enjardinada. És a dir, el disseny et permet combinar aquestes solucions i crear aquestes, diguéssim, ajustos. Però en realitat l'estudi comporta que transversalment es puguin creuar amb la màxima facilitat. Sí. Seguim. En quant a la biodiversitat, han parlat en condicional. Es podria, faríem... Això vol dir que només és una proposta teòrica i que la realitat no sabem com serà? No, la proposta... Bueno, nosaltres estem treballant ara en això a Superilles, a Barcelona. Vull dir que és una proposta en present. Es pot fer, és real. Això s'està implementant ja a Barcelona. Per tant, és una decisió que si anem tots de la mà i es vol implementar, es pot implementar perquè a nivell tècnic és possible. Vull dir, ja coneixem els sistemes, ja s'està fent i per tant no és una cosa irreal. S'està produint actualment a Barcelona aquest tema. Per tant, creiem que és un tema que segurament trobarà maneres d'incorporar-se segur, no? Perquè el cicle de l'aigua és importantíssim. No?
Molt bé. Queden un parell de preguntes. Passarem a preguntes de soterrament i d'alcaldia. Ens pregunten l'arrasant del passeig del projecte a què cota està en relació a les vies del tren actual? Ya, va canviant, esto, no, lo que pasa es que va canviant, exacto. Va canviant. Vuelve, esta seqüència de secciones que se veían en un momento explican que hay situaciones donde la futura rasante del paseo de la Rambla pasará por sobre, muy por sobre lo que está, o sea, un poco por sobre, diríamos, sobre la actual traza del tren. Y en algunos momentos mantendrá una cierta relación con el actual paso del tren. Yo creo que esto es una visión que requiere una mirada muchísimo más de detalle, que no podemos entrar a explicarlo en este momento, pero, por ejemplo, hay una situación muy concreta que ocurre frente a la Escuela Gaudí, que es que la actual situación del tren y la futura posición de la Rambla dejarán un espacio que es precisamente uno de los lugares donde se puede aprovechar para generar un edificio de aparcamiento. Existe suficiente espesor o espacio como para poder ahí dar una solución técnica que dé capacidad de coches, de parking de coches. Genial, porque está respondiendo la siguiente pregunta. Es que la había visto desde aquí. ¿Podríeu explicar cómo es soluciona el espai just davant de la Escuela Gaudí en el canvi de cota? Es una oportunidad, insistimos, en la dificultad de resumir un trabajo en tan poco tiempo y con tan imágenes tan pequeñas, ¿no? Pero sí, hay un estudio que demuestra un poco la potencialidad que hay en este espacio para absorber coche y quitarlo de la superficie. Uno de esos lugares es precisamente este espacio que, como decíamos, al visualizar la futura posición de la Rambla en el paseo y la actual cota del tren, da espacio como para imaginar ahí un lugar de una bolsa de aparcamiento de coches. Pero no solo está ahí, existen otros edificios que están en ese entorno inmediato de edificación nueva a la cual se le requeriría o se le exigiría una capacidad de coches también, ¿no? De aparcamiento. Por tanto, lo importante es que podamos vincular las distintas operaciones urbanísticas en las distintas bolsas que se están diseñando a una cierta dotación de parking que permita disuadir el uso del coche en superficie. Genial, porque sigue respondiendo la siguiente pregunta, que era, ¿qué soluciones hay para solventar la pérdida de plazas de aparcamiento público, especialmente las del campo de fútbol? Bueno, es lo que decía. En este otro caso, en el caso del campo de fútbol, lo que comentábamos, la gran masividad de esos volúmenes, ahí se acumula más edificabilidad, son paños de terreno más grandes, por lo tanto, hay más posibilidad también de solventar el tema topográfico. Hay unos 3, no sé, metros de desnivel. Hay opción de poder imaginar parking en esos edificios también. Sí, sí. Muchas gracias. Acabem les preguntes per Enderla Project. Passem a l'enginyer municipal. Ens pregunten, és una pregunta molt concreta, sobre la salida del pàrquing de les Tovalloles és en sentido único per la calle Constitución i justo en el giro han puesto un aparcamiento de motos, por lo cual hay que hacer maniobra de marcha atrás. Sugiero en este periodo de obras dejar salir por el carrer Lluís Rius. Bueno, aquí sabem tots que durant aquest període tindrem afectacions a la mobilitat, tots som conscients. Sí que és cert que la sortida del pàrquing a les Tovalloles per creuar, per agafar el carrer Constitució, doncs és una mica més difícil del que teníem abans, bàsicament perquè ja ens trobem amb les tanques d'obra per part de DIF. Penseu que aquestes tanques no són tanques que aniran amb una temporalitat fins a final d'obra, sinó que van avançant segons va evolucionant l'obra. O sigui, això vol dir, ens trobem ara mateix en un moment en el qual ADIF està executant l'estació provisional i el motiu d'aquestes tanques és per aquests treballs en concret. Tan bon punt aquesta estació provisional estigui en servei, aquestes tanques es retiraran d'aquesta ubicació. Llavors es reestudiarà totalment la mobilitat i segurament doncs, tindrem un espai molt més agraït, molt més accessible per tenir aquesta mobilitat molt millor en la zona. Sí que és cert que, de totes maneres, nosaltres estem oberts, sobretot a que quan hi hagi qualsevol tipus d'afectació en concret i que impliqui doncs, dificultats per als ciutadans, doncs, d'estudiar-ho i mirar la millor solució possible donar en aquest àmbit.
Pregunten també si la urbanització de la Rambla Major s'acabarà en el pla del soterrament, és a dir, quan estarà acabada. Aquí sí que podem dir que bàsicament són dos projectes en els quals per començar un haurà d'acabar un altre, per començar un haurà d'acabar l'altre. En aquest sentit, el que s'està treballant, sobretot, i s'ha començat a treballar, és perquè quan tan bon punt les obres de DIF acabin, doncs no hi hagi pas de temps i que comenci doncs, aquest projecte tan gran d'urbanització i de transformació urbana de la ciutat de Sant Feliu. Sí, per completar una mica aquesta resposta, de fet, el que us explicava també és aquesta connexió amb totes les institucions i totes les persones que tenen a veure, no?, amb la gestió de la ciutat. No? L'Albert ho explicava. Nosaltres ara estem treballant amb el present, amb la gestió de l'obra, però en paral·lel estem treballant també amb les persones que en temes de planejament, no? Que és el que comencen a dissenyar a l'equip guanyador de la consulta, i també amb la Generalitat per encavalcar tots aquests calendaris. O sigui, l'intenció, no? Hi ha gent que deia que comenceu molt d'hora, no? Precisament el que anem és a temps per a poder encardinar totes aquestes feines perquè vagin solapant i que no hi hagi buits en el calendari, no? Com deia l'Alberto, i que totes les decisions vinguin una darrere l'altra. No? Aquí hi ha moltes institucions vinculades, per exemple l'arribada del tramvia és una altra de les grans fites que amb la que estem treballant, i el que volem és que immediatament, no? que hi hagi una coordinació entre totes les administracions, Estat, Administració General de l'Estat, Generalitat i el propi municipi, perquè totes les decisions doncs, vagin una darrere l'altra. No és senzill, però el fet de començar amb temps, de tenir aquesta visió de futur, ens ajuda a doncs, tenir tota la planificació i que els buits no existeixin, no? Cosa que ha passat a moltes altres ciutats, no? I això és un risc que no ens podem permetre, no? Perquè no ens podem equivocar. Després ens pregunten una persona que està afectada pel projecte. La meva casa aparentment està afectada pel projecte, ja que en el projecte es plantegen pisos on hi hauria la seva casa. M'agradaria entendre com s'entén aquesta situació. Això entenc, no sé si és del projecte d'urbanització, pot ser, o... perquè sí que és cert que el traçat i el projecte de DIF en principi no afecta cap tipus d'edificació privada, donat que són gairebé transcorreix per espais públics. No sé si segurament serà del... Jo crec que és una persona, no ens coneixem, però crec que és una persona del carrer Constitució amb Passeig d'Espins, pot ser? Amb 11 de setembre, amb 11 de setembre, veus? Aquí doncs, hem de parlar, no és un tema de que formava part de l'àmbit del soterrament, però no és una afectació directa. Parlem, no pateixis. Sí, jo podria complementar que en tot cas aquelles cases, per exemple a Montejurra, no? També passa, no, més que cases hi ha edificis afectats, aquesta afectació anirà en funció del planejament i del seu desenvolupament i que no és una cosa, mai és una cosa immediata, oi? És una cosa que es desenvolupa en el llarg del temps, en tot cas. Bueno, en aquest cas és que formava part de l'àmbit i es va dibuixar a sobre d'un espai doncs, que potser hauríem d'haver deixat fora. I ja anem acabant. Ens queda una pregunta sobre parlant del passeig de Samuntà com a segon guanyador. Entenc que es refereix a l'equip redactor del projecte que ha quedat en segon lloc, si participarà també en la urbanització nova. Cas ja van haver tres finalistes, evidentment doncs, l'equip guanyador que està aquí present, l'equip guanyador doncs, el que farà és realitzarà doncs, uns encàrrecs que estaven dintre dels plecs d'aquesta consulta, i sí que és cert que també els dos equips finalistes també al final el que faran faran dos encàrrecs que seran projectes executius en el marc
del nou planejament que sorgirà a través de la consulta ciutadana. I acabem amb una pregunta directa a la senyora alcaldessa, que li pregunten: la Rambla Major té moltes zones verdes. Senyora alcaldessa, tindrà un bon servei de jardineria pel seu manteniment? Ostres, jo crec que si el problema és el manteniment de cara al futur, jo crec que ho estem fent bé, no? Posant dubtes les infraestructures verdes, no? A dia d'avui jo crec que no té lloc, sobretot després dels moments que hem passat, no? I no només a nivell pandèmic, sinó també en el moment d'emergència climàtica que vivim, no? On no podem discutir que la creació d'infraestructures verdes és una necessitat per la salut de les persones i per la qualitat de vida de tothom. Jo crec que, bueno, que també, però per altra banda, doncs, també trobo normal, no? Doncs aquesta preocupació, perquè doncs, segons com evolucioni, no? la jardineria, doncs, també el manteniment és important de cara a futur. Però l'Anna apuntava també a alguna pista, no? Jo crec que els materials que avui en dia s'utilitzen, l'ús de, no? les plantacions de les espècies autòctones, no? Els aspectes, els entorns originals, jo crec que també juguen un paper diferent en el manteniment de posterior de les zones verdes. No? No sé si la pregunta ve de l'Ignasi i de l'Eulard, que són les persones encarregades del manteniment de la ciutat. Ho has pensat també, no? No cal, Ignasi. Però no, sense voler fer broma, però sí que entenem que aquesta visió també ha d'estar incorporada en el disseny, no? Perquè no volem ciutats boniques, sinó també boniques i que durin en el temps i que perdurin, no? I que doncs, tinguin doncs, aquest futur assegurat. Per complementar la resposta de la Lídia, la pregunta també podria haver estat una altra, no? Podria haver estat tot l'espai públic que es genera tindrà un bon manteniment, tindrà una bona neteja. Doncs ara mateix, en els plecs actuals, en el plec de jardineria actual i en el plec de neteja viària actual, aquest espai públic no està contemplat, òbviament, no? Però en el futur, quan es facin nous plecs, òbviament es contemplarà tota la massa arbòria nova, es farà una disposició econòmica adient amb la nova massa arbòria per mantenir, es farà en el nou plec de neteja viària es mirarà la quantitat de metres quadrats alliberats nous a mantenir, hi haurà noves rutes dels camions d'escombraries, perquè, com s'ha dit, no entre línies en tot l'acte, anem a formar un centre de la ciutat nou que ara no està contemplat en cap plec, i en el futur, com és lògic i no pot ser d'una altra manera, haurà d'estar plantejat en els plecs de jardineria, en el plec de neteja, en el plec de recollida de residus. Per tant, els equips de govern successius de la ciutat tenen feina addicional, a part de l'organització nova i el planejament urbanístic, òbviament. Doncs amb aquesta pregunta final donem per acabada la sessió de presentació. Agrair-vos molt a tots l'assistència i les explicacions i adreçar a tota la ciutadania una altra vegada a que faci arribar els seus dubtes tant a l'Oficina de Soterrament com a l'AOCE com al punt informatiu d'ADIF que trobarem properament. Moltíssimes gràcies.